Venècia. Un dels llibres que m'han agradat més, bé, un que estic llegint ara, de fet, és un tractat, és un llibre d'història sobre History of Venice, es diu, de Norwich, és un historiador britànic, i ell explica tot el naixement de Venècia fins la decadència, quan van entrar a representar les tropes napoleòniques. Per tant, són 8 segles d'història on la faig servir de vegades com a guia. Per tant, si vaig a visitar un lloc, perquè és un tractat d'història ben bé, molt dens, per tant, com a lectura de capçalera és una mica feixuga. Però sí que la faig servir quan he d'anar a Sant Giorgio Maggiore, quan he d'anar a Corner de la Regina, quan he d'anar a visitar amb amics o el que sigui algun lloc històric, la porto a mi i així llegeixo la història d'aquell palau, d'aquell edifici, d'aquell el que sigui, in situ. I t'aporta aquesta perspectiva històrica molt detallada, molt concisa i que connecta tots els moments de la història valenciana. Em tornes a dir el títol? Sí, es diu History of Venice i l'autor, el seu cognom és Norwich, diria que el nom és Julius Norwich. És una molt bona recomanació.